El Rem Badalona afronta un mes de febrer il·lusionant que començarà amb la ja tradicional visita al País Basc, un viatge a la Meca del Rem que fa posar a prova qualsevol equip que s'atreveixi a participar-hi. Han passat ja alguns anys i moltes experiències des de la primera visita a Terres Basques. Ara el Rem Badalona no només és un equip més madur, sinó que fins i tot disposa d'una trainera basca. Aquest any anem amb molta il·lusió en Darribia, presentem un equip sènior molt més potent que l'any passat i la il·lusió és començar amb un bon resultat allà. Evidentment són unes traineres les més potents d'Espanya, però nosaltres ja ens podem mesurar una miqueta amb ells, estar allà amb ells almenys, que és l'important, i baixar ja amb la il·lusió de començar a afrontar la preparació pel Campionat d'Espanya. Fer un bon paper als Campionats d'Espanya de Rem és un dels objectius d'aquesta temporada. Per a aquesta competició, els bugadors del Rem Badalona també disposaran d'una nova eina de treball per intentar assolir el podi. La il·lusió és que tenim una embarcació ja en fabricació, és un nou llagut del Mediterrani, que esperem poder estar entre els 3 millors d'Espanya. El gran paper de l'equip sènior del club l'any passat ha posat molt alt el llistó per a la nova temporada. Abans, però, d'haver de lluitar pels títols, a mitjans de febrer el club rebrà el reconeixement a la feina feta durant el 2011, la millor temporada de la seva història. L'any passat vam fer una temporada extraordinària, excel·lent. Tothom ens ho ha reconegut i, evidentment, nosaltres entenem que és així perquè vam treballar molt i tothom ens ho ha reconegut, no? Llavors, nosaltres no hem parat. Vam acabar la temporada i hem seguit amb la mateixa línia. Llavors ara, el proper dia 17, ens otorguen el millor equip de Catalunya i tenim l'entrenador nominat també com a millor entrenador. Això ens fa tenir molta més ganes d'entrenar i intentar aquest any com a mínim mantenir-ho i si podem millorar-ho. L'equip que representarà Badalona al descens del Bidasoa marxarà aquest mateix divendres cap a Hondarribia. Com en els anys anteriors, els badalonins seran rebuts pel club de rem local, club anfitrió i mentor del club de rem badaloní.